200 persones es van concentrar a la plaça Barcelona de Tortosa com a protesta contra l'empresonament del raper Pablo Hasél. Tot i que la manifestació va interrompre el trànsit, no es van produir cap incident violent. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Senia, és dimecres 17 de febrer. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. En la darrera jornada, el País Valencià ha registrat millors xifres que en les setmanes anteriors. No obstant això, les defuncions continuen sent elevades. Amb tot, el Consell prepara la desescalada en l'hostaleria i en l'esport amb una sèrie de mesures que s'aplicaran a partir de l'1 de març. La a finalitzar les obres d'urbanització del carrer Barranc i el carrer Major. Les actuacions, que han comptat amb un pressupost de 110.000 euros, han permès a l'Ajuntament començar a renovar els carrers del poble. L'Ajuntament de Tortosa presenta el projecte definitiu de museïtzació de les restes arqueològiques de la Catedral de Tortosa. Després de diversos entrebancs per la complexitat dels treballs, es preveu que les obres estiguen acabades a l'estiu. Llorenç Sales aconsegueix la mínima als 1500 metres per al Campionat d'Europa de pista coberta. L'atleta Galerenc competirà este cap de setmana en la mateixa categoria al Campionat d'Espanya. les propostes contra l'empresonament del raper Pablo Hasél, que va recórrer tot Catalunya, també es van viure a les Terres de l'Ebre. A Tortosa, 200 persones es van concentrar a la plaça Barcelona, on es van cremar fotos del rei d'Espanya. La concentració va derivar en una manifestació improvisada que va acabar al davant de la comissaria dels Mossos d'Esquadra. Malgrat que la marxa va interrompre el trànsit, no es va produir cap incident violent. Prop de 200 persones van sortir als carrers de Tortosa a protestar contra l'empresonament del raper lleidatà Pablo Hassel, condemnat per injúries a la corona per les lletres de les seves cançons. A la plaça de Barcelona es va instal·lar una estructura que simulava una guillotina, amb els caps tallats del rei Felip VI, el rei emèrit Joan Carles I i el jutge del Suprem Manuel Marchena. Els concentrats van cremar fotos del cap de l'estat espanyol mentre cridaven consignes a favor de la llibertat d'expressió i per l'alliberament del raper. Pablo Hasél, en un exercici de dignitat i compromís polític, ens ha assenyalat el camí. No permetem que el seu empresonament sigui en va. Pablo Hacel, Pablo Hacel, Pablo Hacel, els Mossos d'Esquadra no van poder fer més que observar la protesta, ja que no comptaven amb gaires efectius i els antiavalots no van fer acte de presència. Cal dir que la manifestació va ser pacífica i no es van produir altercats. En altres poblacions, com Amposta o Mora d'Ebre, també es van convocar protestes estàtiques contra l'empresonament de Pablo Hasél. El País Valencià registra millors xifres que setmanes anteriors amb 2.065 nous casos i un desens en la pressió hospitalària amb 2.134 persones ingressades actualment. No obstant això, les defuncions continuen sent elevades. En tan sols 24 hores s'han registrat 92 morts. Paral·lelament, des del Consell es prepara ja la desescalada en l'hostaleria i esport. La consellera de Sanitat a Barcelona ha mantingut aquest dimarts una reunió amb els representants del sector de l'hostaleria i l'oci amb l'objectiu d'analitzar i planificar les mesures que recollirà el pròxim pla de desescalada a partir de l'1 de març en la comunitat. Barcelona ha insistit en el fet que l'objectiu és poder obrir els locals d'hostaleria i oci amb total seguretat tant per als mateixos hostalers com per a la ciutadania i per això s'ha de fer amb cautela. Al mateix temps, el conseller d'Educació, Cultura i Esport, Vicent Marçà, també s'està preparant un full de ruta per a la desescalada del sector esportiu. Per ara, les dues conselleries continuaran treballant conjuntament per fer efectiva la desescalada tant en l'hostaleria com en l'esport durant les pròximes setmanes. El primer secretari del PSC de les terres de l'Ebre, Manel de la Vega, ha reclamat a Esquerra la convocatòria d'una consulta per decidir si la ciutadania del territori vol una ampliació de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta o bé la construcció d'un nou hospital. De fet, de la Vega ha anat més enllà i ha anunciat que el PSC portarà la iniciativa de la consulta al Parlament. El primer secretari del PSC a les Terres de l'Ebre, Manal de la Vega, ha reclamat a Esquerra la convocatòria d'una consulta per decidir si la ciutadania del territori vol una ampliació de l'Hospital de Tortosa, Verge de la Cinta, o bé la construcció d'un nou hospital. De la Vega ha fet aquestes declaracions després que els republicans hagin afirmat que la victòria d'Esquerra el 14 de febrer a les Terres de l'Ebre els avala per retirar el monument franquista de Tortosa o per fer el projecte de l'hospital. Demano que es faci a les Terres de l'Ebre una consulta que tenen, hi ha una llei per a fer consultes de la Generalitat de Catalunya, demano al govern de la Generalitat que facin una consulta i que li pregunti als ciutadans de les Terres de l'Ebre si volen una ampliació de l'hospital o un hospital nou. Si són tan valents, si són tan valents per a dir el que acaben de dir, que facin una consulta al territori. Perquè ja està bé que sempre no es vulguen donar lliçons a, a la resta de ciutadans quan la majoria de ciutadans ha dit que volen un hospital. Nou. De fet, de la Vega anat més enllà i ha anunciat que el PSC portarà la iniciativa de la consulta al Parlament. A més, també ha capgirat l'argument d'Esquerra i ha recordat que els socialistes portaven al seu programa electoral la construcció d'un nou hospital. Per tant, ha deduït que si el PSC ha guanyat a tot Catalunya, això vol dir que els catalans volen un nou hospital a l'Ebre. Jo crec que li demanarà al grup parlamentari que faci una iniciativa al Parlament de Catalunya de demanar una consulta sobre l'Hospital de les Terres de l'Ebre perquè no considero que sigui de rebut dir que la ciutadania ha avalat fer una ampliació de l'hospital per un vot que s'ha produït en clau catalana. Nosaltres en el programa del PSC, no, no un folleto que poguéssim fer aquí a les Terres de l'Ebre, en el programa del PSC portàvem fer un nou hospital a les Terres de l'Ebre. Uh -huh. I som el partit que ha guanyat les eleccions a Catalunya. Per la mateixa raó... El que vol dir és que la ciutadania de Catalunya vol que a les Terres de l'Ebre hi hagi un nou hospital, perquè ho portàvem al programa general, al programa l'únic programa que hi ha. Els partits solament tenim un programa electoral i ho portàvem allí. De la Vega també ha remarcat que Esquerra no portava al seu programa nacional cap proposta sobre el Delta i que, amb la mateixa lògica, això voldria dir que els ebrencs que van votar a Esquerra no volen que es faci res al Delta. Fixa't, llavors, eh, que estem dient que la gent ha votat Esquer Esquerra Republicana, per exemple, no portava barres al programa, al programa electoral, eh? que això ho vam eh, consultar, sobre el tema del Delta de l'Ebre. Què significa? Que la gent que ha votat Esquerra Republicana no vol que s'apliquin solucions al Delta de l'Ebre? Doncs pues és el mateix. En clau nacional, de la vega ha reclamat un govern d'esquerres format pel PSC i els comuns amb el suport d'Esquerra. El dirigent socialista ha recordat que el govern actual entre Junts i Esquerra no funciona. També ha dit que Junts són la dreta catalana i que la possible entrada de la CUP empitjoraria el govern. Jo crec que, que seria un error eh, repetir una fórmula que ja sabem que no ha funcionat i que, i que no aporta res a, a la, al, al progrés, de, en aquest cas, de Catalunya. Però, clar, jo com se pot ficar d'acord eh, una força de dretes i una força d'esquerres, amb una força de més radical, com és la CUP. La CUP avui ha fet tuits felicitant amb fotos de locals trencats, destrossats, de, per exemple de Vic, i felicitant a la gent que, que ha destrossat aquests locals. La CUP que, que portarà la Conselleria d'Interior en aquest govern, me pregunto, a veure, hem de ser sensats la coordinadora de Junts a les terres de l'Ebre defensa l'entrada de la CUP en el pròxim govern de la Generalitat. Anabel Marcos descarta un pacte amb els Comuns, però aposta per un executiu de les tres forces independentistes liderat per Esquerra. Tanmateix creu que cal negociar quin ha de ser el full de ruta comú d'aquest nou govern. Marcos valora positivament els resultats electorals de Junts a les Terres de l'Ebre i afirma que ara es centraran en tancar candidatures per les municipals de 2023. Junts per Catalunya descarta l'entesa amb els comuns que proposa Esquerra Republicana i aposta per l'entrada de la CUP al govern de la Generalitat. Anabel Marcos, coordinadora de Junts a les Terres de l'Ebre, apunta que el resultat del 14 de febrer, amb un 51% dels vots en forces independentistes, marca clarament que cal seguir el mandat de l'1 d'octubre. Jo crec que la CUP ara és el moment en què ha d'entrar a govern. O sigui, jo, jo veig claríssim i no sé com acabarà, però jo veig, jo veig natural i crec que hauria de ser així de tindre un govern amb les tres forces eh, que realment han guanyat les eleccions i han guanyat les eleccions perquè han superat el 51% tant d'escons de com de boig. I això no s'havia donat mai. Des de Junts ara volen negociar el què amb Esquerra i la CUP, és a dir, un full de ruta que aquesta vegada sigui compartit pels tres partits independentistes i defensat tant al Parlament com al Congrés dels Diputats. Jo només pregunto què hem avançat de cara a l'exili, de, cara, de cara als presos polítics, de cara a, a l'autodeterminació, de cara a l'amnistia, Junts va obtenir un 21,3% dels vots a les Terres de l'Ebre, a 10 punts dels republicans. Per Marcos és un resultat positiu perquè, afirma, són un partit nou sense drets electorals i parteixen de zero. I afegeix que ho han aconseguit malgrat el retreig del PDeCAT durant la campanya. El resultat han sigut la segona força més votada aquí a Terres de l'Ebre. Partir de zero i ser la, ser la segona força més votada, per nosaltres és un gran èxit. No un èxit, sinó un gran èxit. A nivell local, Junts començarà a moure les seves bases de cara a les municipals del 2023 per tancar candidatures als 52 pobles del territori. La Diputació de Castelló ha celebrat este dimarts la sessió plenària corresponent al mes de febrer. En aquesta ocasió, l'ens provincial ha donat llum verda a un paquet d'ajudes per a diferents sectors per accelerar la reactivació econòmica. La Diputació de Castelló ha activat 25,2 milions d'euros en ajudes que abasten des dels desperfectes causats per la borrasca Filomena, amb 323.000 euros, fins a les ajudes del Pla Resistir, dotat amb 4,1 milions d'euros. Una altra de les apostes fortes de l'ens provincial és el Pla 135 i Reactivem, dotats amb un total de 17,4 milions d'euros. La principal novetat que, que du el Pla Reactivem a no, obres és eh, pues, sobretot que té un compliment amb els objectius de desenvolupament sostenible i que eh, pues, aquestes inversions que se facin pues, tinguin que anar eh, alineades amb els ODS, no? pues, amb tota una sèrie d'infraestructures que van, vagin alineades en el que és la digitalització, la renovació també d'enllumenat, la recuperació també i ampliació de zones verdes. En la sessió plenària també s'ha aprovat la suspensió dels cànons d'infraestructures gestionades per l'Ens Provincial, com són l'hotel Cardenal Ram de Morella o la granja d'Ares del Maestrat, i s'han escollit els manifest de suport al dia de la dona, el 8 de març, i del dia contra la bretxa salarial, el 22 de febrer. Primer, instar al govern d'Espanya a que, dins dels criteris científics establerts pels tècnics i aprovat pel Consell Interterritorial del Sistema Nacional de Salut, s'estudia la possibilitat d'incloure el personal docent i PAS, en personal d'administració i serveis, en la fase 2 de l'estratègia de vacunació front a la Covid-19. Segona, instar al Consell de la Generalitat Valenciana a defensar aquesta proposta en el proper Consell Interterritorial del Sistema Nacional de Salut. També s'ha aprovat demanar a la Generalitat que incloga el personal docent i l'administració de serveis educatius en la segona fase del pla de vacunació davant la Covid-19. El proper 23 de febrer se celebraran les eleccions a la presidència de PIMEC. La llista incorporarà la presidenta de la Unió de Comerç, Rapitenc, i de l'Associació d'Associacions de Comerç i Turisme de les Terres de l'Ebre, Natàlia Guarc, com una de les candidates a la vicepresidència. És la primera vegada que una ebrenca opta al càrrec. El proper 23 de febrer se celebraran eleccions a la presidència de PIMEC. L'actual secretari general, Antoni Canyete, es disputarà el màxim càrrec institucional de la patronal de la petita i mitjana empresa en Pere Barrios, sota les candidatures Activisme Empresarial i Eines Pimec, respectivament. La llista de Barrios incorpora a la presidenta de la Unió de Comerç Rapitenc i de l'Associació d'Associacions de Comerç i Turisme de les Terres de l'Ebre, Natàlia Guard, com una de les candidates a la vicepresidència. És la primera vegada que una brenca opta al càrrec. La primera vegada que passa... Me sento orgullosa com a com a presidenta de, de les associacions, però com a persona i sobretot com a dona. Mai havia passat que algú de les terres de l'Ebre eh li oferiguesen un càrrec així d'important. Com sabeu, un de un dels nostres objectius és descentralitzar. Sempre han sigut les terres oblidades, tant les terres de l'Ebre com terres de Ponent, terres que estan més allun de Barcelona. Aquesta llista, aquesta candidatura aposta per això, que no siguesem només eh unes persones que de quan en quan fem cap a les juntes i que sigui un model així que només parlem i no tenim dret ni accés a moltes accions que es fan des de, des de Barcelona. Quart ha dit que el petit comerç és el gran oblidat i que la seva candidatura aposta per donar-los-hi la veu que els pertoca. Petit comerç, d'alguna manera, era l'oblidat, no? I l'essència de PIMEC realment és la micro, petita, mitjana empresa. Vull dir, ha de defensar a tots el teixit comercial eh, de, de comerç, eh, les persones autònomes són un tant per cent molt elevat a tota Catalunya i té que tindre veu. No tots són grans empreses. Les petites empreses formem una empresa molt gran que no se'ns havia donat mai prou veu. Guart ha demanat el vot per un canvi necessari al capdavant de, de Pimec i per donar visibilitat a les Terres de l'Ebre. L'Ajuntament de la Mata ha invertit més de 100.000 euros en la renovació del carrer Major i el carrer Barranc. Les actuacions s'han executat a través dels fons eòlics del 2020. Paral·lelament, des del consistori s'està estudiant la possibilitat de restaurar una casa del poble perquè els veïns i veïnes puguen disposar d'un nou espai. També es considera la possibilitat d'aprofitar part d'aquest habitatge com a gimnàs. L'Ajuntament de la Mata ha iniciat la renovació dels carrers del poble amb la millora del carrer Major i el Barranc, unes actuacions que han estat finançades pel Fons Eòlic del 2020. Hem fet dues actuacions. Ens hem gastat 52.000 euros en este carrer, en el carrer Major, i 52.000 euros més en el carrer Barranc. Les actuacions han sigut en canviar el paviment, hem posat una pedra de cantavella, de la zona i després el que hem fet també ha sigut canviar totes les tuberies de l'aigua i per altra banda hem, estem tirant tot el cablejat de les façanes eh, subterrani. Finalitzats els treballs, el Consistori ja treballa en el projecte de l'any 2021 amb el qual es pretén restaurar i donar un segon ús a una de les cases del municipi. Des de l'Ajuntament també s'ha considerat la possibilitat d'aprofitar part d'aquest habitatge per a crear sales d'ús municipal o com un gimnàs. En principi la idea era pues, fer una cosa com un albergue, casa rural, que ho portaré a algun veí del poble i donarem algun lloc de treball més. Però estem veient també que, que la gent està arreglant moltes cases ara mateix per a fer-les per a turisme rural. Entonces, veurem si, si fem tot el local per a turisme rural o al final eh, podem fer una petita part per a, pues, a lo millor un gimnast o, o, o sempre se necessiten més sales i més ara en el Covid. Amb aquests treballs, la Mata continua executant el seu projecte de renovació urbana. L'any passat la Diputació de Terol aprovava un conveni per regularitzar el servei d'aigües dels municipis de la província. A la Fresneda i Lledó s'ha iniciat ja el projecte d'investigació per conèixer el cabal i la qualitat de l'aigua de nous punts de captació, ja que són dos municipis del Matarranya que més problemes tenen pel que fa al subministrament d'aigua de boca. La Fresneda i Lledós són dos dels municipis més afectats per problemes d'aigua al Matarranya. És de cara a l'estiu durant els mesos de més sequera quan tenen més dificultats, fins al punt que no és estrany que hagin de recórrer a cubes d'aigua portades pels bombers. A aquest fet cal afegir els problemes de contaminació per nitrats. Per tot això, aquestes dues localitats del Matarranya van ser seleccionades de les primeres en el conveni de la Diputació per la millora del subministrament d'aigua dels pobles. Lo que aquí buscamos es una solución a, a medio plazo, hacemos un sondeo de investigación, lo que hacemos es, igual aquí que en la Fresneda, lo que hacemos es ver qué posibilidades tienen las captaciones que, que en este momento estamos investigando, si son positivas, me decía Pascual que en la Fresneda ya lo son, pues ya damos un primer paso, si aquí también lo son, damos un primer paso y ya pasamos a la segunda fase, que son los sondeos de explotación, que ahí es donde realmente ya damos una solución al pueblo. La solución tiene que ser técnica. ...y tiene que hacerse previamente este trabajo. En el caso de Yedo, concretamente lo que hablamos es de incrementar el caudal y garantizar el caudal en épocas de estiaje. Mientras que en la fresneda lo que hemos hecho ha sido eh, comprobar puntos donde la calidad del agua se apta para consumo humano por eh, contenidos aceptables de nitratos. Per resoldre definitivament els problemes d'aigua a Lledó, des del consistori creuen necessari un millor emmagatzament amb la construcció d'un dipòsit. Esta és es una primera fase, lo que és la fase de mejor captació d'aigua, però jo penso que va pareja con un mejor almacenament. Montar nuestro depósito, que lo tenemos el proyecto hecho, además lo hemos presentado en FITE, eh, porque no hacemos una balsa, porque que nos solucionaría toda la problemàtica. Entre els dos pobles, la Diputació invertirà 43.800 euros en la realització de l'estudi d'investigació. A Lledó, els sondejos s'han fet per la mateixa allera del riu Algars i a la Fresneda, a l'aquífer del riu Matarranya. L'Ajuntament de Tortosa ha aprovat el projecte definitiu per museïtzar les restes arqueològiques trobades davant la catedral de Santa Maria. Les obres es preveuen acabar a l'estiu després de diversos entrebancs per la complexitat dels treballs. El nou recorregut a sobre del qual hi haurà una plaça permetrà conèixer la història de la ciutat en diverses etapes. Tortosa ja està més a prop de museïtzar les restes arqueològiques enterrades sota la nova plaça de la Catedral de Santa Maria. L'Ajuntament ha aprovat el projecte anomenat Cota Zero, que permetrà visitar-les i donar valor a aquest important element del patrimoni històric de la ciutat. Amb un cost de 225.000 euros, el projecte es licitarà en els propers dies i, segons les previsions, finalitzarà l'estiu quan les obres a la plaça també estiguin acabades. El recorregut combinarà elements estàtics amb panells interessants interactius per tal d'explicar el contingut del jaciment a través dels diferents períodes històrics. Entre aquest material, amb construccions que van des del segle I fins al segle XVI, i destaca un tram de la muralla romana del segle V o la façana fluvial del segle XVI. Trobem elements com pot ser una estructura de, de clavegram de l'època romana, del segle I, o els tabernaes romanes també de, del segle I, l'important tram de muralla romana del segle V, en aquest cas més de 55 metres de llargada. També posem en valor una fàbrica de salaons del, del segle V o l'absis de l'edifici religiós de la que seria la primera catedral de la ciutat, una catedral visigòtica del segle XVI. A la vegada també hi trobem la façana fluvial del segle XVI, aquella que va dibuixar Anton Van den Vingarde, les explicacions s'oferiran en cinc idiomes diferents, entre ells el braille. A l'equipament s'hi accedirà per la costa dels capellans i aquest ocuparà una superfície aproximada de 1.000 metres quadrats. L'objectiu és que es consolidi com una parada obligatòria per a tots aquells que vulguin fer turisme a la ciutat. La tala d'un arbre a la zona de la Torreta de Morella ha provocat polèmica i malestar entre els veïns. Es tracta d'un castanyer d'Índies únic a la comarca dels Ports i que s'ha hagut de treure a causa de les obres del nou traçat de la Nacional 232 al seu pas pel port de Querol. Els veïns de la Torreta han explicat que han fet tot el possible perquè les obres no posaren en perill l'arbre, però finalment no s'han acceptat les seues peticions. A l'inici de les obres del nou traçat de la Nacional 232, el seu pas pel port de Querol ja es van talar diferents aveig i ciprés. Ara, els operaris de les obres han acabat també amb el famós castanyer d'Índies que es trobava just al costat de l'entrada de l'Ermita, fet que els veïns de la Torreta han volgut denunciar. Nosaltres ja, ja vam dir per tots els millors que, que a veure si es podia salvar. I bon dia, bueno, a a ingenieros, a no sé, a una quadrilla, a un muntó de gent. I la veritat és es que el cas que ens van fer, mira, ahí el veus. Després van tallar una rama també molt maja i van dir, "Bueno, pues la no se pot salvar, però la rama sí que se quedarà. Tallem la rama se larga, eh? i se quedarà l'arbre." I després van tallar l'arbre ahí tot. I els vaig dir, "Pues si vam demanar que el que el que el trasplantaren, vos van dir que sí." Sí, sí, però no se pot. I el van tallar i van. L'arbre de la Torreta era pràcticament únic a la comarca dels Ports i molt volgut pels morellans per la seva importància en els dinars de rogativa. No, els xiquets l'han vist tota la vida, és que ja la primavera està tan bonica i era un emblema pa... és que molt emblemàtic per la Torreta al Castanyer i no hi ha més per a si sí, és que soles està aixe ara ja. Horrible, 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 perquè és que tot ha canviat, és que vens i no és ni la Torreta. Fora de càmera expliquen que alguns treballadors van dir textualment que ho farien ràpidament i s'endurien el tronc perquè els ecologistes no ho veren. Paral·lelament, des de l'associació Morella Verda, Rafael Cantador explicava que aquestes actuacions han estat desproporcionades. Este lloc conté la història de de uno de los, de los hecho cultural emblemàtic del, del poble, que és la rogativa. Tot el poble va i sabe i, així, quando coincidiamo con la florazione di questo arbre. Tutti questi elementi fanno che tanto arbre come il congiunto abbiano un valore unico che, sicuramente, non si ha rispettato in assoluto. ni, ni en, lo, en el traçat de la carretera, ni molt menys en aquestes actuacions que són absolutament eh, desproporcionades. Des de fa uns anys, el Ministeri d'Indústria va establir uns paràmetres per a l'establiment d'un valor monetari per cada arbre, perquè aquest podria ser de pou més de 30.000 euros. El Ministeri d'Indústria i d'Energia va fomentar l'any passat un, un conveni amb con l'Associació Espanyola de Parques i Jardins Públicos per a valorar le armi ornamentali insostituibili. Evidentemente, questa valorazione si fa in base a un'equazione abbastanza complessa, dove entra l'estate dell'arbo, la sua aspettativa di vita, la vita biologica che aveva intorno, l'interesse che aveva come spazio pubblico e sociale, e tutti questi elementi aiutano a calcolare un valore monetario de una planta que en teoría no té el notindrela es el criterio antingutels que la han, han tallado Des de l'empresa constructora, que no han volgut fer declaracions personalment, sí que han explicat a Nord que eren conscients de la importància d'aquest arbre i per això no s'havia talat fins ara amb la intenció de salvar-lo. No obstant això, el traçat del vial d'accés a la via secundària de la carretera passava per damunt del castanyer de manera que l'única opció era talar-lo, ja que per les seves dimensions tampoc es podia trasplantar. També han insistit dient que van estudiar moltes fórmules per salvar-lo, però era inviable. Fins i tot han assegurat que ha estat molt difícil salvar l'edifici de la torreta i no passar el vial per on està ara la casa. Llorenç Sales de la Unió Atlètica Montsià va fer la mínima per acudir a l'europeu indoor, a la prova dels 1.500 metres del control absolut celebrat al Palau Sant Jordi de Barcelona. Llorenç Sales, de la Unió Atlètica Montsià, va fer la mínima per acudir a l'Europeu Indoor a la prova dels 1.500 metres del control absolut celebrat al Palau Sant Jordi de Barcelona. L'atleta galerenc se va imposar en un crono definitiu de 3.41.19 per davant del Mehdi Abujanaj amb 3.49.34 i de David Lombrana amb Llorenç parla d'aquest èxit. Quan vaig començar a entrenar per la temporada d'hivern, la veritat és que no em plantejava el fet d'intentar fer la mínima pel campionat d'Europa. El meu objectiu era pues, anar entrenant i agafant forma de cara a l'estiu. Però la veritat és que els entrenaments anaven anant molt bé, vaig començar les competicions i vaig veure que em començava a trobar bé. I la veritat és que el dissabte bueno, va sortir una marca que jo sabia que, que podia fer perquè realment havia estat, havia estat entrenant molt bé. Llavors, bueno, la valoració que faig és, és més que positiva perquè realment no m'esperava poder arribar a aconseguir la mínima. No? Este cap de setmana Llorenç competirà a la mateixa especialitat al Campionat d'Espanya. Ara, el segon cap de setmana, se disputa el Campionat d'Espanya i allí és on realment me jugaré la plaça per l'europeu. Van tres, tres, eh, tres atletes eh, a la prova dels 1.500, i la veritat és que no serà fàcil perquè el nivell que hi ha a Espanya en 1.500 ara mateix és, és molt alt. De fet, els atletes que vagin a la prova de 1.500 són, són candidats a medalla a l'europeu perquè estan corrent en, en, temps eh, molt bons. Però bé, bueno, jo jugaré les meves cartes, eh, arribo en un bon moment, arribo molt motivat. Si Llorenç acaba primer o segon a l'estatal, és segur que estarà a la competició continental i si queda tercer, anirà a criteri tècnic el fet de poder estar a l'europeu indoor que celebrarà a Polònia al març. Europeu a banda, el del Montsià, té com a gran objectiu de l'any poder guanyar el bitllet per acudir als Jocs Olímpics de Tòquio. D'altra banda, també cal destacar que el campionat d'Espanya Sub-23 que es va celebrar a València, l'Uldeconenca Meritxell Benito, de l'Escorpio 71 Saragossa, va guanyar la medalla de plata a la prova de salt en perxa amb una marca de 3,92 metres. I fins ací sí, l'informatiu al dia Territori Senya d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimecres de 7 de febrer. Que tinguem una molt bona nit.